L'Associació Banyoles Comerç i Turisme ha lliurat els 3 vals de la campanya de Sant Martirià, en Galànet, valorats en 450 euros. La setmana passada es va fer el sorteig dels 3 vals de 200, 150 i 100 euros i aquest cap de setmana passat els guanyadors els van poder recollir. Com sempre, aquests vals es podran bescanviar als establiments associats i a l'estar dividits en quantitats petites es podran utilitzar a més d'un lloc. Les butlletes es recollien als establiments associats. Durant aquest mes d'octubre els clients les podien aconseguir amb les seves compres. Des de l'Associació Banyoles Comerç i Turisme expliquen que aquesta és una de les campanyes que més els funciona, però que aquest any han rebut més participació que mai. Són campanyes d'aquestes que fem que ens funcionen superbé perquè hi ha un feedback, no? La gent que ve a comprar, doncs mira, si té la sort de que li toquin aquests diners són de molt bon aprofitar i aquests diners així es tornen una altra vegada doncs, a tots els associats. I entra tot, hi entren des de restauració, comerç, calçat, hi entra tot, serveis, tot. Tots els socis doncs, hi poden anar a gastar aquests diners. I ja t'he dit, són campanyes que funcionen molt bé. I aquest any ha sigut brutal, perquè nosaltres mai per les festes de Sant Martirià, la campanya aquesta que fem, que es diu En Galànet, doncs havíem tingut tantes butlletes com aquest any. Aquest any ha sigut brutal. L'Associació Banyoles Comerç i Turisme encara té pendent entregar els premis de la campanya amb els clubs esportius. Un any més, durant l'octubre, diversos establiments de la ciutat han ofert descomptes, promocions i regals als socis i sòcies d'una desena de clubs esportius. Aquesta és una de les campanyes més recents de l'entitat, tot i que cada vegada està més consolidada i la coneix més gent. És una campanya que s'està consolidant molt mica en mica, però com que cada cop tenim més clubs que participen, doncs també hi ha més publicitat i la gent comença a fer més ressò. I els establiments que participen, perquè en aquest cas no són tots els establiments de l'associació, sinó només els que volen participar en les ofertes d'aquesta campanya, doncs també estan fent més incís en que hi hagi més participació amb els seus clients que són d'algun club esportiu a Banyoles. D'entre tots els socis dels clubs esportius que s'han beneficiat de la campanya aquest mes d'octubre, l'entitat ha sortejat 3 vals de 50 euros per bescanviar entre els establiments que han participat de la iniciativa. Els premis es lliuraran aquest proper cap de setmana.